un grupo de apoyo que es de un plan, el plan Caufé, que parte de la montaña del Collserola, y entonces por una lucha que había en contra, hay un grupo que los querían meter a prisión. Y entonces pues eran los juicios ayer y hoy, y entonces pues el grupo de suport hemos hecho aquí una concentración. Que avui hem tingut la segona sessió del judici a la gent de Caufec, de Limut de la Gàbia, i res, avui ja era els testimonis de la defensa i les conclusions i tot això. I preguntareu com ha anat? Bueno, sempre que pot anar un judici, no ho saps. O sigui, pinta bé i tot això. La coseta és que surts d'aquí amb la sensació de... aquest cop hem tingut sort perquè ens han jutjat. Ara amb la llei Mordassa i tota la pesca ja no passaríem ni per jutjats ni per un judici. Ara seria la policia local va fer un atestat i et claven multa d'administratives i te jodes. En aquest cas va ser fer un atestat, portar-lo a fiscalia i fiscalia ho porta a judici. Mal per mal, almenys hem tingut el dret de defensar-nos. Hem passat 7 anys esperant un judici, 7 anys veient com refloten un altre cop el pla Caufec, 7 anys aguantant la incertesa d'entrar o no entrar a Talego, però 7 anys de tenir tota la campanya d'Animuts a la Gàbia recolzant-nos i donant-nos cobertura i creient que, i fent-nos veure que la desobediència és legítima no fa 7 anys, sinó avui, demà i sempre, perquè per molt que les multes ara siguin administratives, per molt que la prepotència de policia local sigui fer atestats encaminats a certes persones i molt focalitzats, seguirem sent molts més dels que ells volen i diuen, i que la desobediència no és, i no és una propaganda de la CUP ni res, la desobediència és una manera de viure, com va ser a l'època d'insubmissió, com va ser l'època d'insubmissió a les penes multa, i serà desobediència a la llei Mordassa, perquè si no ens ofeguen. I això. I feliços perquè s'ha acabat ja tot el procés.